Benvingudes i benvinguts al bloc del Consell, un espai dedicat a tots i totes vosaltres perquè estigueu al dia de les activitats que desenvolupem cada setmana. Avui us portem dos cròniques sobre el cross de les Corts i les primeres jornades de rítmica individual del CEP. A més, avui també parlarem de l'estrena de les lligues recreatives que comencen dilluns, organitzades per la Fundació del Consell, i ens centrarem sobre un esport que es troba en procés d'expansió a Barcelona, com és el críquet. Els que ens seguiu cada setmana sabeu que la cosa no acaba aquí, que tenim moltes més seccions per a tots vosaltres. Ara sí, comencem el bloc del Consell. El Parc de la Maternitat va acollir diumenge la més veterana de les curses de la Challenge del CEP, el Cross de les Corts. L'organitzador d'aquesta jornada, el Consell de l'Esport Escolar de Barcelona, va comptar amb la participació de més de mig miler d'atletes de diferents categories escolars. Avui, en aquest vídeo, donem veu a tots aquests atletes, però també a l'equip tècnic i als col·laboradors de la Challenge del CEP. És una activitat d'iniciació a una modalitat esportiva com l'atletisme, és una activitat que es fa a l'aire lliure, és una activitat que ens dona a conèixer llocs de la ciutat que no estem acostumats potser a anar-hi, és una activitat familiar, és una activitat molt agraïda. Durant tot el diumenge passes un dia fantàstic en família, fas esport i el que ajudem i ensenyem als nens és doncs, a aprendre l'atletisme i anar cada vegada millorant més. Per mi el cross és una manera que els nens s'ho passin molt bé, ho disfruten molt, sobretot els més petits, i pels grans una manera de sortir de pista, trobar-se en un lloc molt divertit, sobretot com plou una mica, s'ho passen bé, diverteixen i disfruten de l'aire lliure. Potser la sensació que tenen els nens d'això d'estar lliures, tenir molt espai per córrer, quan plou, això d'anar amb fang, tot. Crec que sincerament l'ambient que n'hi ha un cross no es troba a la pista igual que el de la pista no es troba al cross, és diferent. El que més m'agrada del cross és fer amics. Faig aquest cross perquè m'agrada córrer i d'aquí a 7 o 10 anys em puc aficionar a córrer cada matí. És el circuit, que està molt bé. O sigui, que hi ha subides, hi ha bajades, està bé. Soc de Gemma Balmés i vinc aquí perquè per obligada, però també perquè m'ho passo bé i a l'acabar noto que he fet esport i que he fet alguna productiu. Vinc de l'Institut de l'Ins les Corts, estem aquí de voluntàries i bueno, quan els nens acaben la cursa els hi repartim una bossa amb algunes quantes coses i unes peres perquè puguin menjar després de la cursa. Pues estar aquí pues està molt bé, la veritat, perquè tu veus com els nens acaben cansats, els hi dones les bosses, els veus aquí rient, fan amics i també pues, desconnectar una mica, no estar a casa amb el mòbil, mirant la tele, dormint, qualsevol cosa i així a l'aire lliure. Estic arribades sempre i bueno, el que més m'agrada són els nens petits quan en lloc d'arribar els primers s'agafen de la mà i arriben tots junts. Trabajar con críos es muy agradecido y el equipo del CEP se lo curra y ahora me doy cuenta que estamos por el 16 cross de las Corts y lo hemos hecho casi todos. Me gusta todo, pero sobre todo las cursas de los pequeños que corren con esa alegría y con ese espíritu de competición. Lo que más me agrada del cross es correr y superarte a tu mateix. A mí me agrada que igualmente no guanyes, pues et donen un regal perquè pues has corregut i t'has cansat molt igualment que no has guanyat el mateix. El moment que més m'agrada del cross és començar a córrer. La gran estrena d'aquest cap de setmana ha estat la gimnàstica rítmica del CEP. El pavelló de la Mar Bella va acollir dissabte i diumenge les primeres jornades de la modalitat individual d'aquest esport. Hi van assistir 466 gimnastes de diferents categories en edat escolar, acompanyades, evidentment, de les seves respectives famílies i entrenadores. Durant tot el cap de setmana, el CEP La Mar Bella s'ha omplert de gimnastes de totes les categories i edats. Es tractava de la primera fase de gimnàstica rítmica individual. Unes 450 gimnastes d'una trentena d'entitats van fer gala dels seus exercicis davant del Comitè de Valoració del CEP en els nivells C i B i del Comitè de Valoració de l'OUCEC en els nivells A, oberta i B.
les 8 primeres obtenien el diploma com a campiones de la prova. Els aparells de les gimnastes han fet delícies al públic assistent. Pares, mares i altres companyes gaudien de l'actuació amb pilota, cinta, corda, aro i mans lliures. Els exercicis al compàs sempre d'una música tenien una durada d'entre un minut per les més petites fins a un minut i mig les més grans. Després de la segona i tercera fase individual, la següent cita destacada d'aquesta disciplina serà el pròxim 24 de març, que donarà el tret de sortida a la competició de conjunts. Mentrestant, cal seguir entrenant per polir els últims detalls i animar amb força aquestes petites i grans gimnastes escolars. Aquí al Consell, la competició no s'identifica exclusivament amb el fet d'anotar més o menys gols. Valors com el respecte, la companyonia i el treball en equip són les primeres paraules de la llista. Un clar exemple de tots aquests valors són les lligues recreatives de la Fundació del Consell. Comencen dilluns que ve en diferents escoles i instituts de Barcelona i ja hi ha inscrita una vintena d'equips que formen part del programa Convivim Esportivament. Del 4 al 9 de febrer, Barcelona acollirà les lligues recreatives de la Fundació del Consell, un seguit de jornades de competició mixta i femenina on l'objectiu no és aconseguir la millor puntuació, sinó gaudir de l'esport amb els companys i companyes d'equip en un entorn familiar. Aquest tipus de competició aprofita el semàfor de valors del CEP i la figura del tutor de joc per defensar el joc net sobre la pista amb infants i joves de diferents barris de la ciutat. Fins ara ja hi ha prop de 20 equips inscrits, més de 200 jugadors i jugadores en edat escolar que celebren partits amistosos de futbol 5 en els centres docents de Barcelona, com l'Institut Pablo Ruiz Picasso i les escoles Ferrer i Guàrdia, Concepció Arenal i Eduard Marquina, entre molts altres. Després de cada partit, les mateixes famílies dels esportistes participants celebren el tercer temps, un punt de trobada per berenar i compartir experiències entre petits, joves i adults que formen part del programa Convivim Esportivament. A l'entrevista d'aquesta setmana parlarem d'un esport que es troba en procés d'expansió. I diem en procés d'expansió tant pel que fa a la categoria masculina com pel que fa a la categoria femenina. En el bloc d'aquesta setmana ens hem desplaçat fins a Santa Perpètua de Mogoda per entrevistar a l'Armagan, un esportista de procedència pakistanesa que juga a la selecció espanyola de críquet. En Àsia, en Pakistan, Índia, en Sri Lanka y Bangladesh. Ahí juegan cricket, solo cricket. Desde que estaba pequeño, empezaba en la escuela de mi país, y luego empezaba en colegio, y luego en club, y ahí todos los chicos juegan cricket. Bueno, es que en principio tienes que empezar con que cómo juega cricket, qué es cricket, y luego tienes que hacer equipos de cada escuela y luego hay que empezar a torneos entre otros. Por ejemplo, si está aplicando o está jugando cricket y algunos niños están aburridos y no vas a jugar más. Entonces tienes que crear una estructura para que los niños, todos están incluidos, y entonces está jugando y disfrutando. Es que aquí hay muchos chicos, niños, juegan cricket y les gusta mucho. Que si hacemos equipos buenos, entonces sí que podría seleccionar para la selección española. Y si, por ejemplo, en cada escuela tienes un equipo, en futuro es como fútbol, seguro. Es que como aquí hay 34 equipos en Barcelona y muchos jugadores, por ejemplo, de India, de Asia, está jugando ahora, entran españoles también. Por ejemplo, si hacen más equipos de escuelas, entonces lo veo muy bueno futuro de cricket aquí en España, bueno, en Cataluña, como fútbol. Es que seguro que es segundo bueno juego en Cataluña. Seguro que es muy bueno futuro para los niños, para cricket. Fa uns anys que les granges d'aquí ens vàrem unir per poder tirar endavant. I sense tu, més de 150 famílies, avui no seríem aquí. Gràcies a tu de tot cor. Gràcies per ser a prop. A casa nostra, llet nostra.
Durant els pròxims blocs ens centrarem en diferents esports que es practiquen de forma regular aquí a la Marbella. Avui ens centrem sobre un esport que fa honor al moment de naixement d'aquesta instal·lació. Penseu que el 92, quan es van celebrar els Jocs Olímpics, va ser aquí a la Marbella on es va acollir el torneig de bàdminton dels Jocs Olímpics. En aquest vídeo podeu conèixer el Club Esportiu Olímpic de la Marbella, que està dedicat a dos esports, el trampolí i el bàdminton. En aquest vídeo, en aquest cas, ens centrem en el de bàdminton, un espai on els jugadors i jugadores poden conèixer, compartir i perfeccionar la tècnica d'aquest esport de tradició olímpica. En els darrers programes hem insistit força en tot el que fa referència als hàbits saludables, però encara no hem insistit prou en els beneficis directes que té la pràctica esportiva sobre tots vosaltres. En aquesta secció us els anomenem un per un, així que atentes i atents als tips del Consell. I el consell de la setmana és: l'esport i la salut són diferents cares d'una mateixa moneda. Els beneficis que genera la pràctica habitual d'esport saludable en el nostre cos són infinits. Avui desvetllem quatre grans millores que obtenen els organismes de les persones amb hàbits esportius saludables. 1. Les persones esportistes habituals tenen un cor més fort que les sedentàries i gairebé un 50% menys de risc de patir malalties cardíaques. 2. Els i les esportistes tenen una musculatura més forta de l'habitual. Aquesta actua com un poderós escut per als ossos i per al cos davant d'estrebades, cops, malalties, com per exemple l'osteoporosi. 3. Les persones que practiquen esport de manera quotidiana són capaces de fabricar anticossos més competents i tenen menys risc de patir malalties inflamatòries que les persones que no ho fan. I 4. La gent amb hàbits esportius saludables té un 30% menys de risc de morir per causes de salut que altres persones. L'adquisició d'hàbits esportius saludables rep el nom d'estil de vida actiu i és la base per gaudir de salut. El producte que esdevé de la relació entre l'esport i la salut és la qualitat de vida. Es depèn menys de terceres persones, menys limitacions per realitzar les tasques del nostre dia a dia i es té una millor capacitat per enfrontar-se als reptes diaris. Un consell esportiu per una vida saludable. Tenim els caps de setmana farcits d'activitats, de competicions, de trobades esportives per a tots vosaltres. En aquesta secció us donem tots els detalls en un minut. Preneu nota a l'agenda del Consell. We'll be right back.
I fins aquí el programa d'aquesta setmana. Esperem que us hagi servit tot el que hem comentat. Són activitats que de ben segur us seran profitoses. Així coneixereu més a fons l'esport, però sobretot el podreu gaudir millor. Seguiu-nos a través de les nostres xarxes socials, Facebook, Twitter i Instagram. Evidentment, a través de la nostra app. I per cert, aprofiteu per deixar-nos un comentari. Doneu-nos un feedback. Gràcies per acompanyar-nos i fins la pròxima.